El capitalisme també pot ser interpretat com si fos una religió. De fet, els seus orígens s'enfonsen en el protestantisme i en el calvinisme, tal com va explicar Max Weber, en aquells valors del protestantisme que estan tan arrelats en el capitalisme, com per exemple l'esforç individual, el treballar perquè dignifica, etc. Perquè sigui una religió cal que hi hagi creences. Quines creences té el capitalisme? Per exemple, una de molt bàsica, el diner. El diner és una creença. Tenim uns trossos de paper amb unes xifres anotades en allà que fan que creiem, tu, jo i tothom, que allò té aquell valor. Tant és així que quan jo et dono un bitllet de 50 euros, tu creus que allò val 50 euros i tant creus, de manera tan fidel creus en això, que saps que si el mateix paper li passes a una altra persona, també aquella persona creurà que val 50 euros. De fet, hi ha moltes més creences. Per exemple, la borsa. La borsa és un sistema de creences. Creiem que determinats béns tenen un valor, però és un valor que li assignem nosaltres, de manera bastant arbitrària, per cert. Perquè sigui una religió cal que hi hagi déus. Quins déus tenim en el capitalisme? Doncs, per exemple, un dels més evidents és aquesta colla d'emprenedors que tothom venera i que tothom segueix i que són les nostres guies i ens il·luminen en la foscor i que creem mites, molt sovint falsos, com hem vist en alguns dels altres vídeos, inflant i perfeccionant-los, fent com si fossin coses absolutament meravelloses. Hi ha un filòsof que es diu Paul Lafargue que deia que, de fet, el nostre Déu en el capitalisme és el capital. Perquè el capital, de fet, és el que et dona o no la riquesa, que és una mica la salvació en el capitalisme. I, de fet, és tan així que fins i tot ens castiga i ens fa ser pobres quan no ens esforcem prou, tal com ens recorden molt tota la gent que creu en el capitalisme. Hi ha molts altres filòsofs que han parlat d'això. Un dels més interessants és Walter Benjamin, que, a més, feia servir una paraula en alemany molt interessant, que és la paraula Schuld. La paraula Schuld vol dir alhora deute i culpa. I com podeu veure, això lliga moltíssim amb moltes de les creences o moltes dels valors principals de moltes religions, aquesta culpa i la necessitat de redimir-te d'aquesta culpa. Però també tenim a Giorgio Agamben, que ha proposat que les esglésies actuals en el capitalisme, sabeu què són? Els bancs. En tot cas, com veieu, el capitalisme és un sistema de creences, com podria ser una religió. I el que és interessant d'això és que el capitalisme, tal com està avui en dia amb els valors tan neoliberals que aplica, funciona d'aquesta manera perquè la major part de tots nosaltres ens els creiem. Creiem aquests valors i creiem en totes aquestes creences. Per tant, de fet, depèn de nosaltres, de com creiem en aquestes creences, perquè el capitalisme segueixi funcionant o potser canviï.